Molt bé, anem a continuar en els estiraments. Comencem per el coll. Anem a fer estiraments generals. Canviem la mirada al pit. I canviem de costat. Canviem la mirada al pit. Passem un braç per davant del cos, estirem. I canviem de braç. Molt bé, soltem, relaxem els muscles. Ara portem un braç cap arrere, la maneta va a caminar buscant la columna cap arrere i ara en l'altra mà vaig a buscar el colze i tirar tot el que puga cap arrere la força. Intentaré que el coll estiga despejat, que no estiga ahí apretujado, sino que tenga puesto. Intentaré portar els muscles i els braços cap arrere. Ara porto la mà a buscar la columna i en l'altre braç vaig a buscar el meu colze i faré força cap arrere. Intentar obrir. Me concentro en la meva respiració. Vale, soltem i canviem de braç. Lo mateix, la mà va a buscar la columna, camina cap arrere i el colze va a buscar la posició cap arrere també. Continuem amb la pelvis neutra, abdomen un poquet actiu, cames actives, esquena ben estirada. Molt bé, soltem. Ara obric els braços a 90 graus, les mans, i ara vaig a fer una rotació de muscles cap a davant i cap a darrere. Estem buscant la postura correcta dels muscles, que no estiguen avançats, que estiguen en la postura corregida. Vale, molt bé, soltem, relaxem els muscles, ajuntem les mans, juntem els colzes i sense separar-los en cap moment vaig a portar els braços cap a dalt, aguantaré tot el que puga i baixaré. Inhale pujant braços,
I exhalen, baixant-nos. Vale, molt solte. Ara anem a estirar els bessons. M'apoyaré en una paret. I canvio de cama. Anem a estirar també la part alta de la cama, els quadríceps. El genoll no va cada alt, intentaré que estiga en posició paral·lela a l'altra cama. Si necessita apoyo el buscaré. Se tracta d'estirar, no de fer equilibri. Encara que si treballem l'equilibri, doncs molt millor. Canvio de cama. I soltem. Molt bé. I ara passarem